de recomanacions per aquest cap de setmana? Que sí, dona? Ah, sí, en tenim moltes. De teatre anem al Lliure a veure La brama del cèrvol amb la Calòrica, que no ens deixarà indiferents. Ens parla de teatre i dels camacos i anar a veure la natura. Fantàstic! I d'exposició anar a veure Bowie Sukita al Fotonostrum, que ara ha canviat d'adreça. Ha canviat d'adreça i és al carrer Princesa número 19. Què veurem? Fotografies del fotògraf Sukita amb tota la seva trajectòria, des de Ziggy Stardust fins al seu final. I de sèrie, Sirenes, a Netflix. És una minissèrie de 5 capítols, és una comèdia negra que explora el poder, la classe social i la manipulació femenina d'una manera molt peculiar. Esperem que tingueu un bon cap de setmana i, sobretot, a disfrutar. Oi que sí, nona? Nona? Bon cap de setmana!